Bueno, bon dia, moltes gràcies per acompanyar-nos aquest matí amb aquestes sales del museu, amb aquesta activitat. Aquesta xerrada entra dintre d'un programa curatorial que es diu Geysers, Geysers al Museu Nacional d'Art de Catalunya, i que consisteix en quatre intervencions d'artistes que han passat o passaran uns mesos per les sales investigant, i a partir d'aquesta recerca sortirà una proposta concreta. Avui presentem la primera, que és la de la Roca Minal, i a continuació, al llarg d'aquest any i de tot el 2023, hi haurà més intervencions d'artistes. Seguiran la Cristina Lucas, Raquel Friera i Núria Güell a finals del 2023. Per què Geysers i d'on surten aquests Geysers en aquest museu? No? Jo crec que cal que posem una miqueta amb antecedents. Quan pensem en els moments que vivim actualment al món, amb la incertesa i el difícil que és tot, i la necessitat que veiem tots, per ciutadans, institucions, països, de redefinir-se i de replantejar-se moltes coses, és evident que els museus no són aliens a aquesta necessitat i a aquesta urgència. Aquest mes d'agost, fa molts poquets mesos, el mateix ICOM ampliava una mica la definició del que havia de ser un museu i les tasques d'un museu. En una assemblea extraordinària, a l'ICOM definien ara el museu com una institució sin ánimo de lucro, permanente y al servicio de la sociedad, que investiga, colecciona, conserva, interpreta y exhibe el patrimonio material e inmaterial. Abiertos al público, accesibles e inclusivos, los museos fomentan la diversidad y la sostenibilidad. Con la participación de las comunidades, los museos operan y comunican crítica, ética y profesionalmente, ofreciendo experiencias variadas para la educación, el disfrute, la reflexió i l'intercanvi de coneixements. Per tant, és una definició molt més oberta que la tradicional de conservar un patrimoni i de divulgar aquest patrimoni. Per tant, del que estem parlant és de reflexionar sobre el paper que el museu té a la societat. Estem parlant de colonitzar el museu, els museus que són institucions sorgides amb la modernitat, que per tant eren unes bases heteropatriarcals, colonialistes, etcètera, etcètera. Això, ara hi ha una necessitat urgent d'obrir-ho, de fer partícips a la societat en general. En aquest context, en aquest marc contextual i vital, és on surt aquest programa d'artistes al museu. És veritat que el Museu Nacional d'Art de Catalunya, en aquest museu, fa molt temps que hi ha molts artistes contemporanis treballant, fent investigació, passant per sales, per reserves, artistes en pèls també, en diferents taules de treball del museu. Per tant, aquí ja fa molt temps que tot aquest patrimoni s'està mirant amb altres ulls i és objecte de recerca i d'altre tipus d'intervencions. Nosaltres, aquest programa en concret que estic comissariant, li diem Geysers, agafem la imatge dels Geysers. Els Geysers són un fenomen natural i estrany. Són fonts termals resultat del contacte entre l'aigua superficial i les roques escalfades del magma subterrani. Quan entren en contacte, aquesta aigua escalfada torna a la superfície a través de les roques poroses i apareix de diferents maneres. En forma de vapor, hi ha aquests Geysers espectaculars, no?, que tots tenim en mente. Hi ha altres formes que són com els Geysers de cons, que són com petits dolls que van sortint. En qualsevol cas, hi ha com una trobada de diferents elements i passa alguna cosa que canvia alguna cosa. Més o menys espectaculars, però es produeix alguna cosa. Nosaltres agafem aquesta imatge, que no és intel·lectual, que és molt orgànica, i l'utilitzem per anomenar a les intervencions que les artistes que hem convidat fan al museu. El primer d'aquests Geysers el tenim avui aquí, a través de la intervenció de la Roca Minal, que està a la sala contigua. No és casualitat que estem en aquesta sala d'orientalismes, perquè quan vam convidar la Ro, ella va estar passejant pel museu i va anar a parar a la sala d'orientalismes. M'agradaria preguntar-li per què vas a parar aquí, què té a veure amb el teu bagatge personal i cultural, i per què vas anar a parar amb una obra concreta. Bueno, quan la Montse em convida a participar, no? Jo vaig venir al museu amb una mentalitat oberta, o sigui, no venia
directament amb l'idea de treballaré sobre aquesta sala o sobre aquesta obra, no? Vaig anar donant voltes, anava prenent anotacions, però definitivament quan arribo a la sala dels orientalismes em sento bastant atrapada en aquesta sala, no? Per la meva trajectòria, no, jo tinc una manera de treballar que, malgrat fer servir moltes metodologies de l'antropologia, les faig servir bàsicament per qüestionar la pròpia antropologia, no? Amb diferents aspectes, no? Des de, doncs, la figura del testimoni, l'objectivitat de l'investigador i també el tema de l'alteritat, no? Jo intento fer un procés invers del que fa l'antropologia clàssica, diguéssim, on s'analitza el subjecte altre, no? I se'l construeix, no? Jo més aviat ho he de tractar de difuminar la diferència i de fer que l'espectador es pugui sentir identificat amb l'altre, no? Doncs quan arribo a aquesta sala, jo estic fent un treball més ampli sobre el protectorat espanyol en relació a l'urbanisme i als estereotips. I quan arribo a aquesta sala hi ha dos quadres que m'atrauen enormement. Un és En presència del senyor, que és amb el que he treballat, i l'altre és El descans del guerrer, no? I bueno, doncs decideixo que treballaré sobre un d'aquests dos d'això, no? Perquè precisament aquestes diferències, no, s'han de contextuar, no només per coses de mercat i la fantasia que el mercat burgués requeria, sinó també perquè Espanya estava intentant fer una penetració a Àfrica, no? Llavors, ja havia passat, quan es pinta aquest quadre, ja havia passat la batalla de Tetuán, i hi ha una etapa que es diu de penetració pacífica, no, que precisament aprofitant tots els tractats que s'havien fet després de la batalla de Tetuán, els tractats de Benrás, doncs Espanya intenta treure profit, intenta infiltrar-se al nord d'Àfrica de manera comercial, no? Però ja comencen a haver-hi assentats militars que són els que van produint tot aquest coneixement sobre l'alteritat i van volant aquest terreno, no? Perquè Espanya està a punt de perdre les últimes colònies que té i no pot perdre la carrera europea per, no? De les potències europees per colonitzar altres indrets. Llavors penso que aquest quadre, no? Em anava estupendo en el sentit de que resumeix una mica la globalitat dels estereotips, no? És una dona, no?, que presenta Orient com una dona que vol ser, que s'ofereix, no?, i que demanda ser ocupada, posseïda, no?, i per això vaig triar finalment el quadre. Que aquí després ho tindrem, però aquesta és la imatge que està a la sala 48, després anem amb ella. Ens acompanya Eduard Vallès, que és conservador del Departament d'Art Modern del Museu, perquè és molt interessant. Clar, un paper del museu és facilitar que es faci aquesta relectura de les peces, no? El contextualitzar-la. M'agradaria que ens expliquessis una mica quina... Aquestes sales van ser reordenades l'any 2014. M'agradaria que ens expliquessis quins són els nous criteris de reordenació des d'aquell moment, però també com es mostraven aquestes sales en el període anterior. Molt bé, bon dia a tothom. Gràcies, Montse. Abans de respondre la teva pregunta, simplement, bueno, agrair la invitació. Pel que fa a les sales d'art modern, et variant, evidentment, nosaltres com a conservadors el que fem és mantenir una col·lecció per a les futures generacions i, evidentment, les interpretacions van variant, les museografies van variant. En aquest cas, estem davant d'una obra, després suposo que la podran veure amb tranquil·litat, que és una obra que realment és una obra molt decorativa, és una obra que, evidentment, transformen aquesta dona en gairebé en un objecte, no? En aquest sentit, cal situar-lo molt en el seu context. Però sí que és cert que fa uns 10 anys aproximadament aquesta obra estava dintre un àmbit que es deia l'àmbit de l'anecdotisme. Fixeu-vos, ara està en l'àmbit de l'orientalisme. És evident que d'aquí 10 anys probablement la lectura serà una altra, absolutament. En aquest cas, ja ho ha insinuat abans la Ro, doncs està dintre d'una lectura molt concreta que té a veure amb com aquest tipus d'obres d'art acaben esdevenint objecte de mercat. Per què? Perquè hi ha una burgesia emergent, sobretot a Barcelona, que necessita aquestes obres que tenen un component de mostrar una certa realitat gairebé onírica, un orient imaginat més que viscut, perquè una de les circumstàncies més curioses de l'orientalisme, suposo que entrarem, és que en moltes ocasions hi ha artistes que han estat físicament al lloc, com per exemple Delacroix en el seu moment, o el mateix Marià Fortuny, hi ha altres, com Francesc Marriera, l'autor d'aquesta pintura, que no va trepitjar mai ni Àfrica ni l'Orient. I això és molt interessant perquè era tan o més important la idea que volien transmetre per a un públic que necessitava
aquesta, diguéssim, referència a Orient, que en un Orient, diguéssim, no com ara, que amb un avió podem anar a Tunis, a Marroc, etc., ara ja no hi ha misteri. Llavors hi havia misteri. El misteri és el que és la clau per a activar molts mecanismes, diguéssim, interns de les persones, de la fascinació, etc., etc., no? Però en aquest cas, tal com tornar a la teva pregunta, doncs, ha tingut diferents museografies, però aquesta és una obra molt important per molts motius. Ha estat en un àmbit que es deia l'àmbit de l'anecdotisme. Podríem entrar en el que significa l'anecdotisme, però la paraula per si mateixa ja té moltes connotacions, però també ara està en l'àmbit dedicat a l'orientalisme. En el futur no sabem en quin pot estar. Orientalisme amb la doble accepció, no? D'estudis orientals, però també que té a veure amb un moment, doncs això, un gènere que tenia molt èxit en aquell moment. Exacte, exacte. La distribució actual d'art modern parteix de la figura de l'artista modern, i l'artista modern, doncs, es forma a l'acadèmia, bueno, això per als que pugueu veure les sales, forma a l'acadèmia, s'autorretrata, retrata els seus companys crítics, artistes, etc. Però també hi ha un mercat, i aquest mercat, en aquest mercat apareixen les pintures orientalistes, les japonistes, per exemple, aquí tenim un àmbit dedicat al japonisme i altres exotismes, per exemple. Per tant, d'alguna manera, aquesta obra en concret, en aquesta col·lecció, està inserida en un discurs que té a veure amb aquesta pintura com un objecte de mercat. No, diguéssim, no hi ha una voluntat ideològica d'escriure aquesta obra en concret, sinó que és un producte del mercat perquè agradava al públic burgès de l'època, de finals del segle XIX, adquirir aquesta tipologia d'obres. Clar. Si només afegir que aquest públic eren els que estaven fent la penetració pacífica i no tan pacífica, no? Sí. Era la burgesia catalana i la burgesia basca que estaven liderant la revolució industrial, els que tenien més interès en l'ocupació del nord d'Àfrica. Bueno, la Rua arriba aquí. El resultat final el veureu aquí, que és una intervenció molt subtil, amb una frase, amb una cartela complementària. Jo parlava d'alternativa, és complementària perquè complementa la cartela que hi ha, amb un pòster amb la frase. Però abans d'arribar aquí hi ha com un procés de treball que jo crec que és molt interessant que expliquis, converses que has tingut, etc etc. El procés de treball ha sigut molt interessant perquè ha permès treballar amb diferents seccions del museu, no? Això és una casa gran i amb un protocol molt fixat, i ha sigut molt interessant de poder bellugar-se per dintre de diferents departaments. Bueno, jo vaig fer primer una recerca, no? Decideixo aquesta obra, però bueno, vaig assegurar-me, no? Primer parlo amb el Jordi Carbonell, que havia sigut de la casa i ara és catedràtic a Tarragona, i doncs me n'asseguro que en Mas Riera no havia estat al Marroc, no? Dius, vale, tirem amb aquesta peça, no? Llavors, després vaig estar parlant amb la Maria dels Àngels Fondavila i el Francesc Quiles, que van comissariar una exposició que es va fer aquí al Manac sobre en Mas Riera. I ells em passen tot de tipus material de lectura, no? Tant de l'època com del catàleg, de l'exposició. I d'aquí surt una pregunta interessant de plantejar si el senyor es podria ser un senyor no humà, sinó referir-se a Déu, no? Si el senyor podria ser una cosa espiritual. Bueno, després parlo amb Eloi Martín Corrales, no? Que és un historiador que, entre altres coses, escriu la imatge del magrebí en Espanya, no? Que és un llibre fonamental per entendre com ha anat variant la imatge del magrebí durant la història, no? I llavors, valorem, no? com puc començar a parlar amb els públics, no? Perquè la idea era fer un programa que incorporés el públic. Llavors fem com dues vessants. Una és que des de l'equip d'educació i mediació incorporen la peça en el seu programa Parlem d'Art, que fan servir una estratègia que es diu estratègia de pensament visual, que consisteix en que les visites en grup que elles atenen, les mediadores es mantenen neutres i només faciliten i impulsen un diàleg de l'espectador, del visitant, amb la pròpia obra, a partir del seu bagatge, i un diàleg entre el grup, no? Doncs això, tenim unes gravacions que ja se'n van facilitar. I per l'altra banda, jo faig el mateix, vinc a sala i les persones que van vinguent, doncs parlo amb elles aplicant la mateixa estratègia, però això sí, una mica ja quan hem aplicat aquesta estratègia, després les confronto amb els fets del colonialisme espanyol al nord d'Àfrica i tal, no? Bueno, es produeixen resultats verdaderament interessants, no? Que fan realment pensar com són necessàries aquest tipus d'accions, es diguin Geyser o com siguin al museu, perquè doncs, no, el futur no és que la gent pensi
que aquesta escena podia ser real el 1891. El pitjor és que la gent pensa que és una escena i una realitat que encara es pot aplicar ara, no? En quant a estereotips. I això ens va inquietar bastant, no? I bueno, després d'això ja tenim totes les dades i comencem a plantejar la intervenció, plantegem aquesta cartela complementària que aporta datos de les converses mantingudes amb tothom, no? I tot. I de vora ens, bueno, comencem a preparar els pòsters, que eren doncs per com una cosa per donar el dia d'avui, no? Com una excusa per fer aquesta trobada. Però quan estem plantejant el pòster, des del museu ofereixen la possibilitat de que rotulem la sala amb un vinil, no? Doncs, bueno, això també fa replantejar una mica quina és la frase que posarem, perquè les persones que sou aquí avui, més o menys totes sou del sector i podríem dir que sou un públic especialitzat. Però posar la frase a la paret converteix que el públic principal és el visitant que ve, que té uns backgrounds superdiversos, no? Llavors, la frase podia variar, de fet, no? I hem posat una frase que tothom pogués entendre, no? Així en primera instància, i que si no acabava d'entendre, doncs a la quartela hi ha un QR on te pot treure més informació, no? Una mica era la idea, doncs, que sacsegis al públic i forçosament també a la institució que l'està allotjant, no? Sí, perquè ho veureu, però hem de fer un spoiler perquè si no, no podem entrar en matèria. A la cartela complementària de la peça, el que la Roa ha escrit més o menys és que sembla molt realista, però no ho és, i que sobretot Marriera mai va sortir d'Europa. O sigui, tot això no era un coneixement directe. I la frase és: soc un objecte de la teva fantasia. Soc un objecte de la teva fantasia. També a la cartela hem fet unes petites intervencions que si no es mencionen no es noten. Una és treure la majúscula de senyor, perquè definitivament no creiem que sigui un senyor Déu, todopoderoso, sinó un senyor físic. En l'anglès hem canviat la traducció de Lord, que també dona aquesta sensació espiritual, per Master, és a dir, per amo, i en castellà doncs hem deixat en presència del senyor, com ve a ser el títol original. Clar, el que és curiós és que quan parlaves amb persones que havies estat parlant a sales, aquesta idea de que realment es creiés que és una peça realista, no? I això el que ens fa pensar és com és de difícil que quan estem davant d'una imatge ens preguntem realment sobre ella. O sigui, que no acceptem el que veiem és el que és, sinó que intentem esbrinar què hi ha darrere d'aquesta construcció de la imatge. I sobretot si parlem d'èpoques passades, que tinguem molt en compte el context, les contradiccions de la societat amb el moment amb el qual està produint aquesta imatge. Llavors, un museu com aquest, que té tanta... Bueno, com aquest, i tots els museus mundials que tenen un patrimoni important, històric, estan fent aquesta tasca d'obrir-se, d'obrir a replantejar-se, de fomentar aquest pensament crític en relació al que s'està mostrant. Llavors, t'ho pregunto a tu, Eduard, però ho fem extensiu també als equips de mediació i d'educació que estan aquí. Com és possible treballar amb aquest patrimoni tan físic, tan material, i al mateix temps ser àgils, ser dinàmics, permetre aquesta obertura i aquesta agilitat? Sí, jo no sé si és fàcil o no, però és l'únic camí. No hi ha més remei. O sigui, és un camí, diguéssim, que no té punt de tornada ja. O sigui, és evident que els museus històricament, com sabeu, des de la seva creació com a càmeres d'objectes, diguéssim, curiosos, ara ja han esdevingut molt més que un espai de conservació de les obres d'art. És un espai molt més, per això tenim caps de programes públics, persones que s'encarreguen, diguéssim, de pensar actes com aquest que estem fent. O sigui, fa uns anys endarrere, posem-nos en context, això no s'hagués pogut passar aquí, no s'hagués pogut intervenir damunt d'una obra com s'ha intervingut, i el que és més important, que el mateix museu s'està nodrint d'això. O sigui, això que està passant avui no cau en sac buit, tant per a conservadors com per a públic, com per a gestors de les institucions. Això és una cosa que va cada cop
a més. I és important tenir-ho en compte perquè, en el fons, aquest museu, com tu has dit bé abans, i molts altres, no? Però en aquest cas estem parlant d'un museu molt important a Catalunya, és un museu enciclopèdic, museus que són molt més complicats d'activar, tu abans has comentat que és una casa gran, que has vist que és una casa gran, però costa, però acaben passant les coses, acaben passant. No? I en aquest sentit, aquí és un lloc dels artistes. Quin és més el lloc dels artistes que un museu? Aquí, per exemple, veig l'Oriol Vilapuig, que ha fet una intervenció fantàstica aquí al museu fa un temps. Ara tenim aquí a la Ro, hem tingut Francesc Torres. Són artistes vius que estan treballant aquí i estan fent-nos remirar nosaltres mateixos les obres. No només el públic o els espectadors, els mateixos conservadors ens ho qüestionem. No només intervencions com la de la Ro o de la L'Oriol, per exemple, sinó nosaltres mateixos, quan fem exposicions temporals sobre artistes que no són molt coneguts, ara penso en el cas de l'Ismael Smith, i perdoneu que m'allargui, és un artista que vam reconèixer fins i tot des del sector a partir d'una gran exposició. I a partir de llavors, la mirada sobre aquest artista i les obres que exposarem d'ell no són les mateixes. Hem canviat, estem canviant. Aquest acte d'avui, aquesta xerrada, el que pugui sortir d'interrelació amb el públic, ens fa qüestionar coses. Jo el discurs de la Ro em fa qüestionar. I som una institució oberta i això cada cop passarà més, passarà a més nivells. Els conservadors o conservadores són figures transitòries que el que hem de fer més o menys és deixar-ho en condicions, estudiar-ho, inventariar-ho i si pot ser no tant interpretar-ho, perquè al final la interpretació és molt oberta, depèn del públic, depèn de l'artista, però sí que d'aquí uns anys no sabem quin escenari tindrem. I serà un escenari completament diferent i tant de bo sigui així. Parlem d'això i de contradiccions de l'època també que volem esbrinar a través de tots aquests programes, però també quines són les nostres contradiccions. Vull dir, aquests estereotips que existien en el moment, existeixen, perduren ara mateix, o com s'han canviat? Quins són els estereotips amb els que treballem? A veure, jo no puc parlar per tota la població d'aquest país, però sí amb la gent que he parlat que visitaven el museu, tinc que dir que a mi el que més em va preocupar és que precisament les coses visuals, per la immediatesa que tenen, ajuden molt a perpetuar els estereotips i això, no? Que no, o sigui, que les marroquís són sumisses, que les tal... Tots aquests estereotips sobre l'arcaïtzació, la feminització... Perquè, per exemple, tenim un altre quadre, el Descans del Guerrer. Després us convido a veure'l. Si poséssim al costat un quadre d'un soldat espanyol, ni pensar-ho tindria les mateixes característiques, no? O sigui, doncs que tot això és... Quan jo li preguntava a la gent, bueno, però tu veus com una cosa real, tal, sí, però bueno, en aquella època no? Perquè fèiem aquest quadre i ens movíem per la sala també, aprofitàvem aquest quadre per veure més coses, doncs que la gent creia que això era, que aquests estereotips, i no dic del magrebí, perquè el magrebí és una denominació geogràfica, sinó del moro, que és l'estereotip, doncs són vigents, no? Això preocupa perquè, o sigui, l'alteritat, no? Aquesta que hi és perquè hi ha relacions de poder, no està lluny, estem convivint amb gent que són d'aquest origen i que estan aquí i que no podem, o sigui, saps? Si nosaltres no ens plantegem a nivell individual i a nivell social trencar aquests estereotips, sempre continuem sent aquest senyor que pregona Marriera, no? Sempre som en aquesta posició d'exotitzar i sumir, i no sé com es diu en català, sumissar, no, però de subjugar, no, a l'altre. Doncs jo crec que és important intervencions, no? que almenys la gent s'ho replantegi, no? Es pugui replantejar si això es pot reproduir fora de la tela, no? Si són... I la gent realment ho creia, els que vaig entrevistar, no? Hi havia gent de molts països diferents i tots coincidien en que ho veien molt real i que pensaven que era aplicable avui en dia. Parlaves també de... Hi ha tot un col·leccionisme de Dubai, d'Emirats Àrabs i tot això. Sí. Com es relaciona amb aquest tipus de pintura històrica, de gènere que existeix? Jo vaig llançar una conjectura de la qual no puc 100% afirmar perquè no tinc prou informació, però que crec que podria ser la línia, no? Igual que la burgesia catalana, també aquests quadres així mig erotitzats els hi permetia entrar al desig a casa en una societat catòlica de moral fèrrea, no, diguéssim, doncs també ho està permetent en els països del Golf. No? Ara els col·leccionistes dels països del Golf estan adquirint quadres orientalistes com una prioritat. No? I jo personalment penso, a part de perquè són
artistes renombrats, o sigui que són un valor en quant al valor econòmic de la col·lecció, també és perquè els hi permet, no, entrar tot aquest erotisme a la vida, no, a la, amb una vida, amb una moral més estricta. Però ja et dic que és una mica aventurat. I també com és de difícil el desenvolupar aquest pensament, aquesta necessitat d'anàlisi de les imatges, quan tots nosaltres estem cada dia rebent moltes imatges via digital, no tenim temps realment d'analitzar-les en detall, no? Això d'una banda. De l'altra, potser la digitalització és una eina molt efectiva de decolonització per al museu. No ho sé, la veritat és que no m'ho plantejo en aquests termes. En tot cas, la digitalització és una eina fantàstica per al museu, i llavors les interpretacions, diguéssim, són molt lliures, són molt obertes, perquè, per exemple, jo sí que estic d'acord en que hi ha en aquesta pintura orientalista hi ha un procés, diguéssim, d'erotització, diguéssim, d'objectualització, en aquest cas, del món femení, no? Però hi ha moltes obres en què passen coses similars, també, amb artistes que no tracten el món oriental. Per exemple, mira, aquí veig una obra d'un artista barceloní que es va instal·lar a Mallorca, Anglada Camarasa. Anglada Camarasa, diguéssim, també va utilitzar la dona en aquest sentit, sublimant la seva figura, etc. O Maria Fortuny, per exemple, amb figures com Carmen Bastián, per exemple, que és una obra obertament eròtica. Aquesta obra, dintre de més que de l'erotisme, el que mostra aquesta obra, si me pots passar, és sobretot la posició de submissió, per dir-ho d'alguna manera. Inclús el títol, aquest títol, per a posar un context, perdoneu que faci de conservador, perquè jo estic més còmode en aquest terreny que de la interpretació, que poden haver-hi moltes, i a més estic d'acord amb moltes de les coses que has dit, però clar, és una obra feta en un context molt concret, que després la veureu tots, perquè estem parlant, i no sé si tots la teniu present, és una obra que es pinta l'any 1891 i va dirigida a una exposició de belles arts, la primera exposició de belles arts. Això és molt important perquè aquestes exposicions tenen com a objectiu, d'alguna manera, per als artistes triomfar i mostrar-se en societat i que l'obra fos comprada com un museu i acabés en un museu. Els títols eren títols efectistes. I aquí la Roa ha fet un bon joc, que és el títol original era En presència del senyor, i el senyor és en majúscula. Per això nosaltres al museu el tenim inventariat en majúscula. Ella l'ha posat en minúscula, amb un joc molt subtil, però, diguéssim, molt carregat d'ideologia, diguéssim. I que, evidentment, això està passant al museu, a les sales del modern, a la permanent, però amb una, diguéssim, tipologia gràfica una mica diferent perquè el públic entengui que és una intervenció. Això, insisteixo, no acostuma a passar, és una excepció, diguéssim, i està bé que sigui així, però es té que explicar quina és la intervenció que hi ha hagut sobre aquesta peça. Llavors, clar, són obres que tenien aquest objectiu, que era triomfar en aquests certàmens. Aquesta pintura, més enllà del fet eròtic, que és relatiu, parlo més, jo crec, submissió, bàsicament, penseu que el Francesc Marriera, pertanyia a una nissaga de joiers. La seva família es guanyava la vida fent de joiers. I aquesta obra, el que destaca sobretot, és el vestit, la pedreria i les joies. O sigui, hi ha una voluntat de mostrar la sumptuositat, la riquesa ornamental de la model. O sigui, és una obra que gairebé, més que una figura humana, és una figura decorativa, gairebé una natura morta. I no l'estic despersonalitzant, el que estic dient és que es nota que qui fa aquesta obra pertany a una família de joiers. Això és important posar en context, és important posar un context per entendre quin objectiu tenien aquestes obres. Fins i tot en el seu temps, és una obra que l'any 1891 va ser criticada. El Josep Ixart, com a crític, va dir que era una obra molt amanerada. O sigui, en temps real ja hi havia gent que entenia que això era, diguéssim, excessiu, fins i tot. Però altres, com el Miquel Ibadia, un altre crític, va dir que era una obra fantàstica. Vull dir que inclús en temps real ja hi havia aquesta discussió. Sí, sí, no tractem tampoc de demonitzar Marriera, que a mi personalment l'obra m'encanta, no? Però sí que el que es tracta de revisar és el paper de les imatges, no? I sobretot de l'art, que és tan immediat, perquè no és tan... O sigui, hi ha un punt en què no és que l'art reprodueixi estereotips, sinó que és el que més ajuda a crear-los, no? Diguéssim, tant des de l'art com la literatura. Però tot el visual és molt immediat, llavors, no? És bo, penso que des del museu accediu a fer intervencions com aquesta, no? Que precisament doncs, intenten sacsejar aquesta immediatesa i mostrar el que hi ha al darrere, no?
i que es va posar en el focus puntualment d'una manera amb una obra o amb una altra, amb una situació o amb una altra. Jo sé que tenim avui un públic que està molt preparat amb el tema i que ho esteu treballant. Per tant, si hi ha algun comentari o pregunta que vulgueu fer, doncs espontàniament no esperarem els 10 minuts del final, sinó que endavant. Vull dir que podeu fer comentaris o preguntes adreçades tant a la Ro com a l'Eduard. Com a la Montse. Bueno. Que s'escapa. Hi ha un altre... Mentrestant, anem obrint temes, eh? Però esteu convidats a fer les vostres observacions o preguntes. Clar, la tasca, jo insisteixo en la tasca dels museus, que és, bueno, mare de Déu, complicadíssima, perquè no és només conservar aquest patrimoni, sinó activar-lo, com he dit abans. I com... segurament és molt eficient utilitzar les eines més soft, no? Les des de mediació, des d'educació, des de tot el que és el tema digital. És interessant també veure com les activitats de mediació, els departaments de mediació s'incorporaven als projectes com gairebé al final i ara formen part des del principi, no? Perquè si no, no s'entén l'estar treballant un material i només al final veure com es comunica i com es treballa d'una manera més àmplia. Aquest és un tema clau, eh? Jo no sé si és un tema més de consum intern de museus. La pregunta que fas, que és molt pertinent, però perquè tothom ho entengui, mediació fa referència a tots les persones que treballen en creació de programes públics, programes educatius, visites guiades específiques. Aquí tenim una part de l'equip aquí a la sala. Això és molt important i realment hauria d'estar molt més a l'inici dels projectes, perquè en el fons a vegades estan els conservadors, estan els comissaris, que en realitat després el contacte que tenim amb el públic és molt poc o molt relatiu, diguéssim. I és molt més important que estiguin en contacte amb aquests projectes del principi, tots aquests equips, perquè en moltes ocasions ells acaben tenint molt més coneixement del missatge que han de donar, que no pas uns conservadors, que en ocasions són massa cientifistes o massa tancats, diguéssim, amb les dades històriques, amb el coneixement més sobre l'obra i no tant sobre la projecció que pot crear l'obra. En aquest sentit, ells tenen una experiència que és fantàstica, a vegades els toca treballar en fases finals dels projectes, no? En aquest cas, és un projecte que s'ha mogut molt per aquesta via, no, Rom, sembla? Bueno, vull dir, amb la Sandra, amb l'Ester... Des de l'inici, agrair-li quantitat a la Sandra, perquè o sigui, hem estat amb ella en tot el procés, ha facilitat doncs, això, que ens moguéssim d'una banda a l'altra, d'un departament a l'altre, i ha sigut una feina com àrdua, eh, per ella, crec. Vull dir, no? Una feina que li ha ocupat temps. Sí. Vam entrar de la mà del Lluís Alavern, la Sandra Figueres d'Educació ha sigut la nostra interlocutora i ens ha anat com conduint per aquesta casa tan gran. Doncs l'ideal seria això, que els projectes tots comencessin amb els equips de mediació ja, diguéssim, al costat mateix, o com a mínim a la part molt inicial del projecte. Perquè a vegades fins i tot determinats projectes, te'n dones compte, a llarg termini, podrien haver tingut un viatge diferent o una orientació diferent si s'hagués tingut en compte. En funció del projecte, l'opinió de persones que tenen aquest contacte directe amb el públic o amb els escolars, amb qui sigui, no? Completament d'acord. A mi m'agradaria també saber, per un artista que està treballant ara mateix, que en el teu cas la Ro té una relació directa amb tot el que és el nord d'Àfrica, Tetuán, etcètera, no només a nivell teòric, sinó que va bé, per tant, és un context que coneixes molt bé. Què representa per tu el treballar en aquest context aquí? Què t'aporta? Quines són les dificultats? Bueno, a veure, quan ens enfrontem... O sigui, el bagatge cultural el portem tots incorporat, no? Jo, quan he començat a anar molt al Marroc, m'he adonat que jo, que em penso que sóc una persona moderna i postmoderna i no tinc estereotipos, també en tenia, no? I ha sigut molt interessant el procés de trencar aquests estereotipos, no? Evidentment, hi ha persones de tot tipus i no tot ho valores en positiu, però sí que ha sigut un procés d'anar trencant estereotipos que jo portava i no sabia que portava, no? De veure'ns l'oportunitat de treballar en aquesta sala, doncs per mi ha sigut com important, no? És una manera de contribuir, perquè jo penso que realment tots tenim aquesta responsabilitat social de trencar els estereotipos que han estat construïts des d'aquesta alteritat
que forçosament implica relacions de poder, no? Si les volem trencar, doncs és una feina que s'ha de fer, o sigui, molt com en xarxa i des de tots els nivells, no? Doncs per mi ha sigut molt interessant, no? Poder-ho fer després, veig que hi ha el Josep Almaimune allà darrere, no? Doncs poder dialogar amb persones com ell, no? Perquè a vegades també dius, bueno, jo estic fent això, però a veure, no? Estic reproduint alguna cosa, no? D'això és que estic criticant, tal, vull dir, ha sigut un procés interessant que m'ha permet, doncs, també, no? Parlar amb persones com ell, revisitar persones com en Jordi Carbonell, no? Que, o sigui, o com l'Eloi Corrales o el Mateo Dieste, no? A part de la gent també pròpiament de la casa, doncs, no? Que són gent que em permet ampliar un coneixement, no? Sobre una cosa que a mi m'interessa i amb la que estic involucrada. No sé si... Sé que vosaltres ho esteu treballant a classe, aquest tema, i com... No sé si algú s'anima... Com veieu, quan entreu en aquestes sales, com mireu aquesta batalla o les obres, la del el Descanso del Guerrero? Que... Amb quins ulls ho mireu? Us poseu en la situació del moment? Sabeu més coses sobre això abans d'entrar? O mireu la imatge i després reflexioneu o després busqueu o els professors amb els que treballeu us estan donant informació? Com analitzeu? Aviam, aquí tenim un públic que és jove i que té una avalanxa d'imatges diàries. Jo crec que si volem fer una cosa més horitzontal, no és només que nosaltres parlem aquí, sinó tenir el feedback realment. Què penseu davant d'aquestes imatges? Ho voleu treballar a classe millor? Voleu que anem a la sala i mirem la intervenció? Perquè la Ro ha fet una cartela complementària a la cartela original i hi ha una frase que fa menció a aquesta peça, però és extensiu a les altres peces de la sala. A mi m'agradaria que anéssim a la sala, la veiéssim i penseu en aquesta frase. Qui us sembla que parla? Des d'on parla? Estem parlant nosaltres? Està parlant l'artista? Està parlant la model representada? Està parlant la imatge? Jo crec que deixo aquestes preguntes i, si voleu, en parlem més en petit comitè davant de la intervenció de la Ro. Sí, també comentau-se que tenim un pòster per vosaltres, que el podeu agafar cadascú. Sí? Doncs endavant, podeu agafar els pòsters aquí, que estan als dos costats, i anem aquí a la sala del costat i veiem la peça.